Els déus. Som l'Òscar i l'Adrià de 3rB. Els déus. Els egiptes van tindre molts déus. Alguns déus tenien cos de persona i cau d'animal. Ra era molt bé, caminava amb dificultats i la seva pell tremolava. Com la majoria de la gent vella baixava. Es podia transformar en qualsevol cosa. Tenia el cap de falcó i això era un disc solar envoltat d'una cobra. La seva mirada feia molta por. I ara jo us diré els noms dels déus. Apis, Isis, Tot, Horus, Anubis, Amon, Seb, Osiris, Hathor. Espero que us hagi agradat i gràcies per escoltar-me.